Del 28 de juliol al 2 d'agost se celebrarà a Benicarló la segona edició del festival Nits al Claustre. Jorge Martorell, de Escolars, Rafael Bonavita, Ignasi Jordà i el Quarteto de Cuerdas Morunas seran els protagonistes d'enguany. Rafa Sánchez, tècnic de cultura de l'Ajuntament de Benicarló, ha ofert més detalls sobre l'horari, el lloc dels concerts i el preu i manera d'obtindre les entrades. Tots els concerts són aquí al claustre del convent de Sant Francesc, són a les 10 de la nit. El preu menys el concert d'inauguració és de 3 euros. La venda se farà una hora abans del concert, vull dir, l'entrada se podrà adquirir a partir de les 9 de la nit al mateix museu, no n'hi haurà venda anticipada i n'hi haurà aproximadament un aforo de 100 persones. D'altra banda, en l'acte de presentació també ha estat present el saxofonista i compositor Jorge Martorell, que actuarà el proper dilluns amb entrada gratuïta. Ell mateix ha parlat de l'espectacle que presentarà estrenat al Festival Internacional de Música Experimental LEM 2007 de Barcelona. Personalment és una proposta personal meva en la que he pillat la meva faceta com a saxofonista i com a creador, com a compositor, ajudant-me també de lo que són les noves tecnologies que actualment conviveixen en tots nosaltres, com pugui ser la música electrònica i la música feta per ordinador. Aquest treball musical gira al voltant de la llibertat com a utopia. Thank you.